Hola, bona nit a totes i a tots. Bona nit a tothom. Això és Som Sant Pere i en aquest espai avui tenim els nostres amics de l'admirable grup de Saviesa Popular amb la benvolguda Montse Bueno preparant nous i interessants temes. Ens hem trobat, com és habitual, a les escoles velles d'aquí, a Sant Pere de Riudebitlles. I aquest cop han convidat a Gisela Mora, directora de la Llar d'Infants al Patufet. I és que fa uns dies varen realitzar una trobada conjunta amb intercanvi de jocs, cançons i balls entre els nens i nenes i els membres de Saviesa Popular. Ajuntar. Conjuntar. Compartir unes hores aquests dos col·lectius amb edat força distanciades dona per molt. I això és el que ens explica, donant-nos per pensar i així també després poder-ho xerrar entre nosaltres. Sentim, doncs, els comentaris que ens faran rumiar sobre aquests continguts. Escoltem a la benvolguda Montse, a la Gisela Mora i els comentaris dels nostres col·laboradors. Bon dia, bona tarda, bona nit. Aquí estem els de Saviesa Popular de nou. En aquesta ocasió no hem vist una pel·lícula, sinó que el que hem fet és aprofitar avui per convidar la responsable, la directora de la Llar d'Infants del Patufet, perquè resulta que aquest dimecres vam tenir la segona sessió de col·laboració amb la Llar d'Infants. D'on ve aquesta col·laboració entre un col·lectiu com el nostre i un col·lectiu com el de la Llar d'Infants? Doncs ve del 2019, quan ens vàrem trobar a la reunió que l'Ajuntament fa per Nadal amb tots els, o amb molta bona part dels treballadors del municipi, i vàrem coincidir amb la Gisela i vàrem tenir una primera conversa sobre la possibilitat de relacionar els dos col·lectius. Va ser una conversa allò trivial, però que tenia ja la possibilitat de sentar una opció que no es va donar perquè, si recordeu, allò era el desembre del 2019 i el març del 2020 va arribar la pandèmia. Durant 3 anys aquesta opció es va descartar, però tan bon punt hem pogut tornar a col·laborar amb gent de fora, l'Àngel Cerarols i jo vam reprendre l'opció i vam tornar a contactar amb la Gisela Mora, que és la responsable, que és la directora d'aquesta llar, i el trimestre passat vàrem fer un arbre de Nadal molt xulo, vam fer un primer tet-a-tet, que diuen els francesos, va anar molt bé, i aquest dimecres, justament fa 2 dies, vam tenir la segona trobada, que ja vam preparar amb la complicitat dels usuaris i usuàries del nostre taller i que, a més, els nens ja ens coneixien. I avui hem decidit que el programa de ràdio ha d'anar d'això, de l'experiència, i com a entrevistada, com no, tenim a la Gisela. Bon dia, Gisela. Bon dia. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me, perquè sempre és una experiència nova, això d'estar així a l'aire a la ràdio, no? Sí. I bueno, moltes ganes de veure què em pregunteu avui. Doncs mira, la primera pregunta, sempre en fem 3. La primera pregunta és: per què us sembla interessant compartir amb el nostre col·lectiu des del vostre? A veure, nosaltres som una llar que, bueno, ja veureu que sempre tenim les portes obertes. Alguns de vosaltres heu estat avis de la llar
i sempre ens agrada que les famílies entrin, que gent del municipi pugui entrar a la llar, no? I quan se'ns va proposar sortir, doncs també vam veure que era una superoportunitat aprofitar-la i què millor que amb aquestes edats tan diferenciades, no? Des dels ben petits, que tot just comencen a conèixer el món, amb vosaltres, que ja teniu molta experiència i tot el que els hi podeu arribar a aportar amb ells, amb les diferents vivències que ja teniu, i creiem que és molt, molt enriquidor poder fer aquest intercanvi. Clar, perquè a més l'univers ens ha col·locat a tocar. Estem això és una altra cosa. Sí, és com si ens hi hagués posat bé, no? Això també teniu molta raó. Estem just al costat de les escoles velles i és que amb tres passos els nostres infants, que tampoc poden fer desplaçaments molt llargs, doncs és facilíssim poder-hi accedir. I què us aporta a vosaltres, les educadores, venir aquí amb nosaltres, ara que ja tenim 2 dies d'experiència, i què els hi aporta a les criatures des del vostre punt de vista? A nosaltres, com a educadores, ens aporta una visió més àmplia de les activitats que a vegades, diguéssim, el fet de compartir sempre et genera un remoure per dintre. Aleshores, el fet de venir aquí són noves activitats, noves experiències, que també fan que tu vegis la visió d'infància des d'un punt diferent. Després, a la llar, vulguis que no, sí que estan amb adults, però sempre són les seves adultes de referència. I veure com aquests infants interactuen amb altres adults que potser, bueno, potser no, que no són els seus adults de referència, perquè en cap de vosaltres us coneixia, no? Doncs veure aquestes interaccions que es generen, com ells mateixos són capaços de generar vincle veient-nos tan poquet, perquè de fet vam fer la sessió aquesta abans de Nadal i aquesta setmana hem fet la segona sessió. Aleshores, tu veure aquests infants, perquè nosaltres bàsicament l'observació que fem a la llar amb els infants és per després poder fer-ne una avaluació, doncs veure'ls això fora del seu espai habitual, fora dels seus adults de referència, ens aporta molta informació d'aquests infants. I després pels propis infants, això mateix, no? Que dintre del seu món hi entrin adults que no són els que ells tenen sempre al seu abast, també els enriqueix moltíssim. Mm-hmm. Molt interessant. Nosaltres, quan vàrem començar a gestar aquesta activitat, aquesta iniciativa, no sabíem què se'n podria derivar. És com allò, no? Confiar en què passi. Ara que ja ho hem compartit, què creieu que ens uneix i podem compartir, i què creieu que ens separa i de lo qual podem aprendre els uns dels altres? Jo crec que unir-nos ens uneixen moltes coses, en el fons, no només perquè estem a tocar, com ja hem dit, no? Sinó que poder veure que podem fer moltes activitats plegats, perquè hem jugat amb pilotes, amb saquets, hem explicat contes, hem cantat cançons, hem descobert animals, hem fet activitats conjuntes com va ser l'arbre, no? El fet de poder ballar junts, la cançó tan xula que ens van fer aquesta setmana. Jo crec que en el fons tenim moltes coses que ens uneixen, que ens separen, potser bàsicament l'edat, com a mínim des del meu punt de vista, perquè jo crec que moltes activitats que poden fer els infants que tenim a la llar i vosaltres, pràcticament ho podem fer tot igual. Vull dir, penso que hi ha més punts que ens uneixen que ens separen, perquè per mi, bueno, no sé què opinareu vosaltres, però per mi bàsicament el que ens separa és l'edat. A part d'això, no veig que tinguem gaires coses més, bueno, no veig res més que ens separi. Deia que totalment d'acord, i clar, la primera sessió va ser d'experimentació. La segona sessió ja va haver-hi un intent per part nostra de que hi hagués més preparació, però després quan vàreu marxar vàrem fer una mena de reflexió i van sortir coses. A més, recordem que en aquesta segona sessió vam tenir el documentalista Pep Puig, que ja fa anys que ens segueix, va venir a gravar més tomes, no? I també ell va ser present quan vam fer aquesta reflexió, que varen sortir moltes coses a millorar i coses a fer. Però és que avui, com que a la ràdio sempre hi ha una prèvia, hem reflexionat més sobre la vinguda dels nens, sobre la vinguda vostra, i tenim un paper que t'hem ensenyat ple de possibilitats de cara a la següent sessió, de coses a treballar i de com fer-ho.
i en totes elles hi estem implicats, o bé perquè hem de portar material, o bé perquè ens hem de basquejar de com ho haurem de fer i ho haurem de preparar, i perquè aquell dia també hi haurem de ser presents cadascú amb una part petita d'una gran, o d'un gran engranatge, no? Llavors, això, no?, que com ens hem sentit prou bé com per tenir ganes de tornar-hi? És que jo penso que aquesta motivació, no?, aquesta cosa que ens fa moure per dintre, no l'hem de perdre, no? Que és el bonic també de fer aquest projecte conjunt, no?, de saber que hi haurà una propera vegada i que aquesta propera vegada tots hi volem participar, tots volem posar-hi el nostre granet de sorra perquè això segueixi continuant, perquè segueixi funcionant de la mateixa manera que aquestes dues primeres sessions, i que tots marxem amb aquell cuquet a dintre, no?, de que en volem més, de que volem una altra sessió així, de que volem seguir compartint, no?, aquestes ganes de fer, de preparar, de que tothom, tant un costat com l'altre, s'hi senti a gust, no?, i que tinguem la nostra petita parceleta, ja sigui el preparar-ho o el viure-ho, no?, d'estar això a gust, i quan passi la sessió, això ja de tenir les ganes, i què farem a la propera, no? I penso que això és superbonic i molt enriquidor i que ens aporta molt de benestar, tant, penso tant a vosaltres com a nosaltres. De fet, jo crec que a nivell de població, a nivell de municipi, realment aquests vincles entre diferents entitats i col·lectius de drets tan diferents no es donen habitualment. Jo crec que habitualment, diguéssim, tan diferenciats no, perquè pots tenir vincle potser amb altres entitats, però perquè ja hi ha una petita part que t'uneix. Per exemple, nosaltres, com a llar, anem a la biblioteca. Però clar, a la llar ja tenim molts contes, moltes famílies també tenen llibres a casa que els hi llegeixen. Aleshores, no és com aquesta contraposició, com per exemple nosaltres que som de les primeres edats, no?, i gent ja amb molta experiència, sinó que ja hi ha com un vincle i per això hi ha la relació. I el vincle seria en tot cas el llibre o el clar, conte. Sí, el llibre, no el seria conte, un col·lectiu humà, no, sinó no, que és sí, un element, un objecte. O una situació, perquè a la llar expliquem contes, a la biblioteca també, les famílies també expliquen contes, diguéssim, o l'objecte o la relació, però no tant dos col·lectius. Molt bé. Doncs res, que som pioners. Guai, no? Hola. Clar, és una manera. Nosaltres, Gisela, teníem la intenció, aquest curs i l'anterior, de treballar l'empoderament. I l'empoderament vol dir trobar el seu lloc o el nostre lloc dintre del municipi. I com ho fem? Doncs participant en altres entitats i en fets que tenen lloc al poble. El mitjó, o una exposició a la biblioteca, o ara, demà, justament el Dia de la Noia, hem preparat un vídeo. Nosaltres hi participem amb un tema audiovisual, tot i que serem presents a nivell humà, no? Però en realitat la nostra presentació, el nostre fer, serà un vídeo. Llavors, estem molt contents de poder continuar empoderant-nos junt amb vosaltres, no tant a través vostre, sinó junt de la mà amb vosaltres. No, nosaltres també us volem donar, però molt, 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 molt les gràcies, agrair tota la tasca que esteu fent, perquè de veritat que penso que ho feu superbé i que moltes ganes de poder seguir treballant d'aquesta manera conjunta i poder-nos seguir enriquint tots. Moltes gràcies. Què dieu? Què dieu? Perquè la Gisela i jo, com sempre, no estem soles. Ara acomiadarem a la Gisela perquè si ha de marxar corrents cap a la llar perquè la reclamen, que pugui sentir-se lliure. Agrair-li moltíssim que sí, hagi vingut. Sí, per això no volia deixar de dir-vos gràcies, saps? Perquè de veritat que estem infinitament agraïts del que s'ha fet. Gràcies a vosaltres, de veritat. Doncs ara el que quan, si et pots estar aquí una estoneta amb nosaltres, sí, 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 i si tant, no, i tant, després, quan escoltem el podcast de la ràdio en veu o el vídeo el veiem, veuràs que tots diem la nostra. Perfecte. I avui ens ha semblat oportú començar recordant la primera experiència que tenim conscient, és a dir, de quan érem molt petits, la primera de totes. I així començarem cadascú el seu testimoni. Perfecte, jo crec que serà una part també preciosa. Bueno, et sorprendràs, eh? Sí, sí, doncs sí, em sí, quedo. Cadascú quedo. Té el seu record. Carmen. Carmen, benvinguda. Molt bé. Escolta'm una cosa, quin és el teu primer record d'infantesa? Perquè el teu era curiós. Sí, una persona, algú, fregant el terra de casa, ajonellada, i el terra era de pedres, pedretes encerclades unes amb altres. I la meva mare, amb una mà que l'havien operat.
Només recordo això. Aquest és el primer record. Això és el que recordo de quan estàvem a Andalusia, que som d'allà, remés això. Això i quan el venia aquí a Catalunya, amb una carretera amb molts arbres, cantó i cantó. Aquests són els primers records que tens consciència. És el que recordo, no recordo res més. D'acord. De quan era petita. A tu què et sembla aquesta iniciativa de que vinguin els maca, nens? Molt maca. Sí? Molt. Per ells, per nosaltres, és totalment d'acord. A més, aquestes noies són molt maques, les noies que venen amb els nens, amb la qual cosa no ens ho fan gens difícil, al contrari. És molt maco l'ambient que tenim. Que guai. Gràcies, Carmen. Hermi, perquè l'Hermi, que us sapigueu, els oients ja no és l'Hermínia, és l'Hermi. Perquè tota la vida li han dit Hermi. Sempre m'havien dit això, Hermi, però doncs nosaltres també, aquí soy Hermínia. No, per a nosaltres, ara, per a mi ja eres Hermi, eh? Hermi, bueno, gràcies. El tuyo, tu primer recuerdo de cuando eras pequeñita, del que te acuerdas, ¿cuál es? Yo veía jugar a la comba y quería coger la cuerda y darle, y algún juego de... los hoyos que se llaman, que son los huesos aquellos de los corderos. Los huesos de los corderos que nos explicarás en el vídeo mañana. Aquí he pedido yo en el supermercado a ver si sabían lo que era para que me trajeran por lo menos uno de muestra. Sí. Porque se juegan con cuatro. Ajá. Y entonces tiras la canica para arriba y con la mano le vas girando y de los cuatro costados iguales. Sí. Y entonces, si los haces, eso ganas. ¿Eh? Y tiene cuatro caras, hoyo, tripa, que hace así bultito. Sí. Uno, la parte de eso es liso y lo otro es carne. Es como si fuera una muela de una persona, pero en grande, con las... Como si fuera las raíces. No las raíces, sino... La parte de masticar. De masticar. Correcto. Y entonces jugábamos a eso. Pero eso ya debía ser un poco mayor. No te creas, 3-4 años. ¡Guau! Ya jugábamos. Muy bien. O sea, el tuyo, tu recuerdo es un recuerdo de jugar. De jugar. Muy bien. Y la primera, la comba. Ajá. Era darle y en el dos chicas... dando y otra saltando en el centro. La comba que conocemos todavía. Con una cancioncita y eso. Bien. Esos son los primeros recuerdos que tengo. Y el hecho de que vengan los niños, tú fuiste la que dirigiste el tema del coro del chirimbolo. Sí. Porque tú dijiste, pues si vienen los niños vamos a jugar a un juego que yo conozco y que les puede gustar. Y tengo otro juego, pero es un poco largo y un poco... pesado para los niños, es un poco pesado, que es aquella de que lo deben de saber todos. Yo tenía 10 perritos. ¿Ah? No lo sabéis. ¿Cómo es el de 10 perritos? Pues, vamos a ver, así cortito, ¿eh? Sí, yo tenía 10 perritos. Sí. Uno se marchó a la nieve y ya solo me quedan 9. De los 9 que quedaban, uno se comió un bizcocho, ya solo me quedan 8. Y vas haciendo así, así, así. Vas así hasta el uno, hasta bueno, que terminas. Pero se juega en corro también. En corro, clar. Corro. Aquí veieu la part, els oients, de contribució dels usuaris. No només preparem aquí les facilitadores i les voluntàries, aquí tothom hi posa de la seva. En aquest cas vam tenir el chirimbolo i ja parlarem si el pròxim dia vamos a hacer este o el que sea. El de los perritos. El de los perritos, bueno, pero lo hablamos. Es un poquito, ya digo, largo porque son 10... y tienes que ir sacando perros, sacando perritos. Pero comprobamos que los niños tan pequeños tienen la concentración justa. Justa, sí. A partir de un determinado momento hay que cambiar. Vale. Ya se cansa, lo vimos claro. Con eso, si fueran 3 o 4 perritos, pero son 10. Pues ya lo adaptaremos. Y es largo. O haremos lo que tengamos que hacer. Eso. Muchas gracias. O cortaremos, sí señor. Xavi. Hola. Escolta'm una cosa, el teu primer record. El teu primer record. Amb la moto del meu pare. Amb la moto del teu pare, però no només això. Com anàveu? Anava jo davant de tot. El meu pare, la meva germana, la meva àvia darrere de tot. 4 en una moto. I ho baixàvem per la carretera Montcada i esperava el trànsit. Hi havia un guàrdia urbano. Ens feia passar. O sigui, el guàrdia urbano no us aturava i us multava, que és el que passaria avui en dia, sinó que us deia, venga, va, passeu, i parava el trànsit perquè poguéssiu passar. Com han canviat les coses.
Jo anava davant de tot, Anaves davant de tot. Em sembla fantàstic. És un record per tu bonic. Sí que és bonic. Està clar, no? Vull dir que tendim, no tothom, però tendim a recordar coses boniques. I escolta'm, quan van venir els nens dimecres, tu estaves al final. Ets el que tenies la pilota. Anaven tirant-se aquests durant tota una gimcana que els hi varen muntar i a tu et va tocar al final amb una capsa gran. Quina va ser l'experiència quan t'arribaven amb aquella i veien la pilota? Tots la volien agafar, tots. Tots volien agafar la pilota. I com t'ho vas fer per controlar el cotarro? Jo me la passava d'un nom a l'altre. I tots la buscaven. I al final van encertar, perquè tenien un cabàs gran en el teu cas. La pilota era més gran, tenien un cabàs. Què tal l'experiència? Bé, molt maco. Els deixem tornar o què? Clar. Clar, molt bé. Gràcies. Pepi, estàs bebiendo agua. Hola, tu primer recuerdo de cuando eras muy pequeña, ¿cuál es? Pues que iba con mi padre en la bicicleta y me metí los talones en la rueda. Vaya hombre. Sí, me acuerdo mucho. ¿Cuántos ibais en esa bicicleta? Íbamos unos cuantos. Unos cuantos. Está claro, como hemos visto con Xavi, tu antecesor, que los medios de transporte en ese momento eran buscados. Las bicis siempre. Y compartidos, está claro. Sí, porque no tenía otra cosa. Y se os había de trasladar de un sitio. No tenía coche ni nada, nomás que a bici. Y ahí íbamos todos. Aún así lo recuerdas como algo bonito. Sí. Aunque claro. Te pusieras el pie en el radio de la rueda. Cuando me di cuenta me he metido el talón dentro de la rueda. Y entonces caísteis todos porque aquello se debía trabar. No, ya chillaba yo ya. Ay. Ya chillaba. Bueno, escúchame, y cuando vinieron los niños este miércoles, ¿qué tal? Ha sido muy guay. ¿Muy guay? Sí. ¿Sí? Aquí, sí. ¿A ti qué te tocó de la gincana? ¿Qué tenías de recipiente, te acuerdas? Sí, un bañito azul, me parece. Ah, un barreño pequeñito. Barreño, sí. Azul. ¿Y acertaban o qué? Sí, siempre. Y ellos tenían que cogerte el saquito, tirar y luego devolvértelo. Sí. ¿Y lo devolvían a su sitio? Le tuve que decir a uno que la pusiera, que lo pusiera otra vez. ¿Y los demás cuando vieron cómo lo hacía el otro, ya...? Ya lo hacían. Ya lo hacían, ¿no? No hubo que decírselo a todos. No, a todos no. Muy bien. Había uno, un vivaracho. Un vivaracho. Sí, no sé cómo se llamaba. Bueno, ya los aprenderemos los nombres. Yo creo que a Hugo... El que sabía mucho de los animales. Ah, el Martí. El Martí. El Martí, que carai, posàvem, perquè vam fer una activitat que era, hi havia sons d'animals i havien d'endevinar-se. Sí, i el Martí els va endevinar tots. Sí, sí. No deia gaire alt, se deia baixet. Sí, sí. Però els encertà tots, eh? Sí, sí. El Martí. Era molt vivaratxo. Molt bé, molt vivaratxo. Sí. I els en teníem un de més mogut. Cadascú una mica les seves característiques. Ese se movía mucho. Ese se movía mucho. Sí. Muchas gracias, Pepi. De nada. Josep, tu no vas ser-hi. No. Dimecres no hi vas poder ser, tu vas perdre, Hem vist els vídeos, les fotos. Però escolta'm, tu sí que em pots dir, perquè el dia que vam treballar aquest tema sí que hi eres, quin és el primer record que tens? Quin és? Jugar amb un burro. Perquè tu tenies la sort de tenir a casa un ruc d'aquells de... Què era, de cartró? Sí. I tu passaves bomba. Sí. I què feia el ruc, tot el que li deies? Bueno, clar. Clar. Quin remei. I pujaves, el passejaves, què feies amb ell? Jo pujava, anava darrere al pati de casa i allà jugàvem. Ah, o sigui, a més tenies pati. Sí. Que xulo. El Josep ens explicarà demà, perquè recordem els oients que demà per nosaltres, avui és divendres, tenim el Dia de la Dona, o en veu de dona, l'activitat que es fa aquí a les Escoles Velles, i el nostre grup ha gravat un vídeo. Un vídeo que es diu El model de dona en els mitjans de comunicació, els contes i les joguines. I el dia que vam treballar, perquè ha sigut tres sessions, de les quals he fet un vídeo que demà projectarem, i en tot cas, el Josep ens explicava que sí que és veritat, que jugava amb el seu ruc, però el Josep jugava amb la seva veïna. Ah, que tenies una veïna amb la que jugàveu? Sí. Avui en dia els nens no juguen amb els veïns, però en aquell moment suposo que com que teníeu el pati a tocar i estàveu al carrer, era molt més fàcil, oi?
Sí. Jugar amb els veïns i us duíeu bé amb aquella veïna. Sí. Com es deia? O com es diu? Rosa. La Rosa. La Rosa encara teniu relació, no? Bueno, ens veiem, però no. Bueno, us veieu, però. Sí. Molt bé. Doncs escolta'm, tu t'està bé això de que vinguin els nens petits de tant en tant? Sí. Els fitxem o què? Sí. Pel nostre equip? Sí? Sí. Molt bé. Gràcies, Josep. Dolores. Dolores. Vas muy guapa con esta, sí, con esta bufanda azul. Me gusta mucho este azul. Escúchame una cosa. ¿Es qué? ¿Cuál es tu primer recuerdo de infancia? ¿De infancia? Trabajar. ¿Trabajar? Con 6 años me pusieron a trabajar. ¿Con 6 años te pusieron a trabajar? A cuidar un crío. ¿A cuidar crío? Un crío. Y mientras el crío dormía, pues entonces me ponían a fregar los platos en una sillita. Ay, señor. Y cuando acababa aquello, pues me ponían a fregar la pila de la gallina de bebé. O sea, los niños jugaban... Un niño. Ah, no, pero los niños de tu época, o un poquito más tarde, jugaban a lavar los platos. Pero sí, tú lavabas los platos. Claro. No, bueno, jugabas yo era. A lavar los platos. No, yo no. Adeu. Se'ns en va la Gisela. Adeu, Gisela. Gràcies per venir. Moltes gràcies. Ens veiem a la propera, eh? Moltes ganes de tornar. Gràcies a vosaltres. A tots. Adeu. Cuando ya era más grandecita, pues... Como no podíamos ir al colegio porque mis padres vivían en una masía, pues entonces nos íbamos a jugar con había 3 cortijos y se veníamos, juntábamos todos, ajá, chicas que había y chicos, hacíamos unos mecederos en los árboles, ¿sí?, y nos mecíamos y... Pero eso era lo que... de más mayores. Ya antes... de 6 o 7 años, 8 o 9. ¿Y antes de los 6 años tú lo recuerdas? Me acuerdo de más pequeña, que mi madre iba a llevarle a mi bisabuelo, al padre de mi padre, ¿sí?, en un pucherito le llevaba la comida. Ah, ese es el primer recuerdo. Ese es el primer recuerdo que tengo de pequeña. ¿Y qué ibas con ella? Y mi madre me llevaba con ella. Ajá. Y entonces, como estaban los pobres tan malamente, ¿sí?, me acuerdo que tenía unas piedras, ajá, aquí, y una poca de paja y una manta o no sé lo que era. Ajá. Y allí es... Y allí mi madre les llevaba de comer, otro día les llevaba a mi tía. ¿Y comíais juntos? Entonces, no, mi madre, el padre de mi padre vivía en un cuartito pequeño. Uh-huh. Y entonces un día le tocaba a una tía mía, una hermana de mi padre, otra semana le tocaba a mi madre y otra semana le tocaba a otra hija. Vale. De eso sí que me acuerdo. De eso te acuerdas. Del pucherito cuando mi madre les llevaba. ¿Era? Y ya. Era otra época, ¿eh? Era otra época. Ahora ves a estos niños y, sí, madre mía, ¿quién se nos ocurre poderles a trabajar? Las traiciones de mi abuelo, de mi bisabuelo, lo que sea, no me acuerdo, pero de verlo estirado allí en la manta. Ajá. Y la paja, digamos, y las piedras. Eso acostado sí. Allí, eso sí que... ¿Porque allí dormía también? Sí, Esther vivía solo. Ah, wow. Y las otras hermanas estaban allí, pero vivían en otro sitio. ¿Pero él vivía solo? Pero vivía solo. Y mi madre llevaba de comer y otra semana llevaba a mi tía. ¿Y le llevabais la comida a vosotros? Mi madre llevaba de comer. Y me acuerdo que iba con ella. Curioso. Muy bien. Y después más grande, pues ya... Entonces sí, porque algo de tiempo sacabas para jugar con los... Con los grandes. Con la gente de las masías. Y ya estaba la gente de la masía, hacíamos un mecedero, jugábamos al pillar, al correr... Hace hoyo en el suelo y hace como pan, hace como un horno y los cocíamos. Pero eso siempre después de trabajar. No, ya no trabajábamos. Ah, ya no. No, ya no. ¿Ya habías, todavía no me habían cogido para trabajar. Todavía no, pero es esa época. Pero ya esa época tenía unos 7 u 8 años, tendríamos. Muy bien. Y jugábamos con 3 chavales, una que se llamaba Candelaria, otra que se llamaba María. Pues se venían con nosotros, montábamos la de los cortijos. Ajá. Y jugábamos, hacía un mecero. Muy bien. En el árbol, en un ciruelo. ¿Un ciruelo? Un ciruelo y un nogal. Un nogal, es lo que... Que hacía así los meceros. Vale. Y así jugábamos. ¿Os vieron crecer esos dos árboles? Y ya cuando ya pudimos hacer más grandecita, pues nos venimos, que entonces nos alojaban a cada crío de una familia, con unos señoritos, y entonces fue cuando a mí me pusieron a trabajar con el crío ese. Otra hermana mía la echaron con otro hermano de él, también lo mismo. La echaron. Allí la dejaron. Y la más pequeñita pues se quedó con mi madre.
Ya que tuvo suerte. Éramos tres. Muy bien. Bueno, después ya. Muchas gracias. Sí, mira, y ya está, pues no te digo que ni en la escuela ni en ningún sitio podía ir porque vivíamos en Masía. Y entonces no es como ahora que van los autocares a las Masías y... Entonces, no, entonces, pues si nos llegaba a la escuela, nos llegaba a la escuela. Y se acabó. Y nadie se preocupaba, como ahora se preocupan los alcaldes de ir a los pueblos, a los sitios, para enseñar a los críos a escribir. Pero antes no. Que es el único pellizco que tengo, de no saber leer y escribir. Lo sé. Y ahora, mira, tan pequeñitos ya, ya le encuentras, ya le ¿no? encuentran. Imagínate. Pero mira. Las épocas que nos tocan. Cada uno tiene la seva historia. Éramos tres y ninguna de las hermanas sabíamos escribir. Ninguna de las tres pudo. Bueno, pero no ha pasado mira, afortunadamente con los que os han seguido, todos han podido. Hemos seguido después a los hijos, gracias a Dios, les he dado lo que he podido. Claro que sí. Y ya está. Muy bien. Pues, muchas gracias. Vale. Rosa María. Tu anaves dient això, cadascú té la seva vida. Cadascú té la seva història, ella d'una manera sí, i jo d'una altra. Clar. Jo me'n recordo de ben petita, anar a la platja, veure sortir el sol, que és el que jo vaig dir, esperar el meu pare que vingués en la barca, ens deixés el peix i ell saltava i s'anava a la mar, al moll, perquè treballava al moll. I llavors la meva mare i jo s'anàvem i la meva mare venia peix. Però, a part, ja ho vaig dir, venia melons. Anàvem un carreton i jo a sobre del carreton amb els melons. I ajudar. No, i ajudar a portar melons per a senyores, el que li fes falta portar-li a casa seva. Jo era la recadera. I ben petiteta, eh? Sí, sí. I després cuidar els meus germans. Però me'n recordo d'un dia que va vindre la tieta i me va portar un vestit preciós blanc i vam anar amb una comunió. I tota la vida me'n recordaré. Anava la iaia, la tieta i jo. I estaven tocant en aquesta casa que me'n recordo que era molt maca, era amb uns arbres molt macos, i tocaven Angelitos Negros. Aquesta cançó se me va quedar al cervell. Va fer molta gràcia quan ho vàrem parlar, perquè tothom tenia records visuals i tu tenies un record musical. Musical. Que era aquesta cançó. És que jo no sé el que m'ha passat sempre, sempre. A mi la música m'encanta. Probablement per això recordes una cosa, un record musical. Des de petiteta, la música, tota classe de música, mentre sigui bona, m'encanta. A mi m'agrada Madame Butterfly, m'agrada tot el flamenco. Si és bo, m'encanta. Molt bé. En fi, coses que jo les he viscuda, perquè sí, a la meva família també els ha agradat. La meva àvia a l'òpera li encantava, la sarsuela li encantava. Clar, vull dir que no tenia un ambient que predisposava a que la música fos important. Quan jo feia la feina i planxava, el meu veí de dalt, que havia estat molts anys a París, me cantava cançons de París. Carai. Los Puentes, ell a la finestra posat, el padrí que li dèiem tots, el padrí, perquè era padrí del meu germà. I el padrinet se posava, Rosa, què estàs fent? I jo, què t'imagines, padrí? I ell començava, Los Puentes de París, i tot de França, perquè li encantava França. I així vaig anar pujant. Escolta, als 13 anys jo ja treballava. Mira, però no ens n'anem tan enllà. No. Nosaltres avui ens centrem en la primera infantesa. I escolta'm sí, sí, una cosa. Tu parlaves de música i el que hem fet aquest cop, igual que el primer cop que van venir els nens, és respectar lo d'explicar-los un conte sí, i lo de cantar. Quines cançons hem cantat aquest cop? Te'n recordes? Com els crios? Quan van venir els nens, quines cançons van cantar? La lluna, la pruna... Bueno, n'hi ha coses que no me'n recordo perquè ja t'he dit que la memòria se m'està anant. Tu tranquil·la. Però era la lluna i la pruna i era una altra. Hi havia un... Què era? Què era? Qual era l'altra? No, eso sí, eso lo bailamos también, es cierto. Però què diu Lluís? El cor de patata, el cor també, de la patata, però les cançons... Però bueno, cançons no és... Vàrem cantar dues, la lluna i la pruna, i l'altra quina era? Un pam, dos pams, tres pams... Aquesta, mentre el cor de la patata, pams, també. Sí. Però
asseguts a terra, vam cantar La lluna i la pruna i una altra abans. Jo no me'n recordo. Sí, espera't. Eh? Ah, bueno, però això és La lluna i la pruna. Però vam cantar una cançó que hi havia de protagonistes dos personatges que es feien un petó. Ah, la gallina. El gall i la gallina. El gall i la gallina. Molt sí. Bé. Doncs pues sí. Aquest també era un record de la meva tieta de Cambrils, que sempre, sempre cantava la mateixa cançó. No tenia una altra. La gallina i el gall. Estava obsessionada estava... amb el petó. Sí, sí. I el meu tio se'n reia. El meu tio era molt bo. Ai, el tio, que devia ser el gall que estava content. El tio meu, en realitat, era el tio meu. Ella era la seva dona. Doncs el teu tio devia ser pícaro. Sí, sí que ho era. Gràcies, Rosa Maria. Ara, era una bellíssima persona. Una cosa no treu l'altra. Carmela, quin és el teu primer record d'infantesa? Ui, d'anar a jugar amb les amigues. Allà a Còrdoba? Allà, sí, sí. Anar a jugar, i com que teníem patis totes les cases, un dia jugàvem en el pati d'una, un altre dia jugàvem en el pati d'altra, quan sortíem de classe, eh? Quan sortia sí, de classe, sí. Perquè tu sí que vas tenir la sort d'anar a l'escola. A meva mare no sabia llegir ni escriure, però a mi em va ensenyar. Mm. Va voler que sapigués llegir, escriure, fer contes, bordar i tot el que va complir. Tot el que, tot el que ja no va poder, va voler que ho sapigués. Allò que projectem els pares en els fills, eh? Per a bé, sí, o sí. Intentem que sigui per a bé. I el meu record és això de jugar i veure la meva mare blanquinar. Ah, la casa. La cal. Amb una brotxa, anar blanquinant els patis, la porta del carrer, la on façana, cal. On cal, on cal. I com volia. Com abans. Sí, sí, sí. Uau, això també ho recordes de ben petiteta. I deia a ma mare, no te costi, no te costi, que te cremaràs. Però ells, ni guants ni res, amb la canya, i si no arribava, amb la brotxa arribava, però les cases netes com... I la gràcia que tenia mi mare per fer l'acabament. Li quedava que ni els pintors. Carai, tu! Sí, sí. I poder la branquinava dos o tres vegades a l'any, eh? La porta del carrer. Quan hi ha necessitat, un treu l'enginy d'on sigui, no? I després me'n recordo que era petita, que anava a casa dels meus avis, que eren una ardea, però a peu, eh? Res, a peu. I tal. Quan trigàveu? Una hora i mitja, dues. I anaven al dematí, estaven tot el dia, al vespre tornaven cap allà. Avui en cotxe potser en 10 minuts hi seríem. I anava, bueno, i ni cansada. Doncs igual com ho fessin fer ara. Una hora i mitja que anés i diria no, no, jo no. Ara no estic per aquestes coses. Jo tinc molts records macos de petita. Hi ha una fotografia de dimecres que estàs negociant amb un nen sobre el tema del coixinet, que si l'havia deixat d'agafar, que si no. Jo recordo que et porto la nena... I et dic, goita, que aquesta nena que reculli el saquet. I em deies, no, no, perquè el saquet és de l'altra que no l'ha recollit. No aquella no l'havia recollit, no. No, no la vas poder fer recollir el saquet, no, se'n no, va anar corrent. Se'n va anar corrent, aquella va dir que no. Ens guanyen per agilitat, eh? Més que nosaltres. L'agilitat sí que no hi podem fer res. Altres coses sí, per l'agilitat. No, i espavilars. No era, abans nosaltres no érem tan espavilats com aquesta canalla. No? Abans no érem tan espavilats. Érem més tontos nosaltres, va. No tenien l'energia que tenien aquests nens. Vols dir? O és que no ho recordem? No, jo crec que no me'n sé. No? Aquests nens, si els ensenyaves una cosa més de sentir, ja tenien el que era. Sí. Oh! Sí, perquè nosaltres vam estar preparant el taller abans i vam escoltar tot el que escoltarien ells i a nosaltres ens va costar més, va costar més, una mica i en canvi amb ells, amb aquest Martí, abans de sortir ja sabia el que era. Ah! L'elefante que té trompa i rabo. I encara no havia sentit, només que de sentir-lo. No, no, sí, sí, va ser una bona pensada no. Dels sons, perquè estaven molt atents i de seguida ho sabien. Sí, sí. Canalla sí. Són més... Jo veig amb els vinets que tinc, la nena, la mia, madre de Dios, farà 6 anys. Tela. El meu Maria Cecília, jo deia, quan aquesta sigui gran, us donarà voltes a vosaltres, eh? A tots. A dos. Ara, que quan s'enfada... Mira, que no vull saber res de vosaltres. Carai, tu... Amb la Vicky, sí, la tieta Vicky, sí, perquè la fa jugar. Ah, potser aquest és el secret. El dia de Reis estava carregada de joguer. I saps que va voler jugar amb la tieta Vicky? A Bruixes. A Bruixes, veus?
Clar, de fet, quan nosaltres els hi vam proposar coses, el que els va quedar, els nens els hi ha quedat és que els hi vam proposar coses. Sí, van venir, sí, teníem, sí, jocs, sí, preparats, sí, per ells, i fins on hem pogut, sí, hem jugat, sí, amb ells. Sí, sí. Mm? Moltes gràcies, Carmela. Molt bé. Hola. Montse, què tal? Molt bé. Amb tu, quin és el teu primer record d'infantesa? Bueno, tinc molts. El primer de tots és que jo estava a una trona, i anava cap endavant, cap endarrere, i fins vaig perdre l'equilibri, catapunt. I un cop molt frotat, i el ruido, bum, que em va fer un pitido. No és un record. Aquest és, no, però bueno, és el primer que tinc de molt petita. I després, bueno, anàvem a Sant Cugat, amb la taula plegable, les cadires plegables, la fiambrera, sí. Ostres. I ens posaven a baix, que estaven les pistes de tenis a dalt, sí, i anaven recollint les pilotes que s'escampaven per allà. Me'n recordo d'un arbre que vaig pujar, vaig fer un tirabuzón, catapum, me'n vaig caure. I era això? Sí, i després al Tibidabo vam anar moltes vegades, ens ficàvem a la sala dels miralls, sí, que era molt divertit. Després també ens fèiem la típica foto aquella que posaves al cap. Ah, sí? I estaven els pistoleros i érem nosaltres amb el cap posat. Però fixeu-se que la Montse està fent comentaris, coses molt més urbanes que tota la resta. Tota la resta habéis hablado de cosas más de pueblo. Sí, sí. I tu, en tot cas, és més jove, Rosa Maria, i també vivia a una ciutat. Sí, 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 jo vivia a Barcelona. Es nota molt això també. Els nosaltres vivíem a Barcelona. Clar, la Rosa Maria estava a Barcelona per la Barceloneta. Sí. I nosaltres tot girava al voltant de la platja. Ara la dic. Mentre que ells no tenien platja, probablement. Però ens anàvem a Sitges. Anaven a Sitges. Bueno, amb el meu pare. I nosaltres a la amb els meus pares. Però en tot cas, la diferència és que ella és més jove i a més urbanita. Ja no és com vosaltres. Ja no és la mateixa Barcelona. És diferent. Sí. És diferent, sí, clar. És diferent. I ens anàvem al parc jugant la meva germana i jo, als columpis. O sigui, és que hem anat molt, he sortit molt. Però fixeu-vos una cosa molt curiosa, i és que ella, per poder jugar les mateixes coses que jugàveu a tocar de casa, havien d'agafar el cotxe i anar-se'n a fer pícnic. I allà jugaven Clar, passaven tot el dia i el meu pare estava feliç, es posava allí al sol, dormint. Però ja després hi anaven, veia la... Però això seria nosaltres una jugàvem. Vegada a la setmana, o ton pare no treballava. Cada setmana anàvem. Clar, una vegada. No, dissabte i diumenge. I els altres dies jugàvem, baixàvem al carrer, la meva germana i jo, i jugàvem tot el dia. O sigui... Però ja era tot asfalt. Sí, això sí. Clar, ells necessitaven, per anar a veure un arbre, necessitaven anar expressament a sí, buscar sí, l'arbre. Sí, però és que anàvem a mentre tot arreu. Mentre que vosaltres els arbres els teníeu a tocar, clar, i venia i el que fes falta. Això sí, sí, sí. Però ens ho hem passat, bueno, pipa. Molt bé. I ja t'ho dic, i al Tibidabo hem anat així de vegades, bueno, a los Algarrobos també anàvem, que estava molt bé perquè, bueno, jo de les Algarrobos, el meu pare feia un columpi amb dos arbres, una corda, i jo me'n recordo que posava el tocadiscos i jo vaig fer així, ras, per impulsar-me, i el disc el vaig ratllar, bueno. Mare meva. No, però es passava molt bé. Moltes gràcies. Tinc moltíssims records d'aquesta petita, molt, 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 molt. Que bé, molt. I bons. Sí, i molt bons. Moltes gràcies. Lluís. Jo me'n recordo que era petitet, bueno, era petit, ja tenia... Tindria 7 o 8 anys, més o menys, sí, i tenia un cotxe, que jo em muntava amb el cotxe i les meves germanes m'empujaven. Ens ho vas explicar, això, és veritat? Sí, i vam sí. dir, tu estaves com un marajà. I tant. O sigui, les nenes al teu cervell. He sigut un marajà a casa, jo. És l'únic nen. L'únic nen era el marajà. L'únic nen, clar, llavors tu aquella situació l'aprofitaves. I tant, i tant. A l'hora de jugar, per això, perquè ella et seguia. Sí, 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 sí. Què tal amb els nens dimecres, bé? Bé, molt bé, molt bé. T'ho vas passar bé? Sí, sí, molt bé, molt bé. Quin objecte et va tocar tu de la gincana? En què ens cistellaven? Ah, vale, amb el... Amb el test aquell petit? No, amb un... Cabàs? Sí, un cabàs em penso que era. Un cabàs? Sí. I ho fèiem bé? Sí, sí, i tant. Sí? I tant, i tant. Sí, sí. Fèiem molt bé. Moltes gràcies. Ernest, quin és el primer record que tens de quan eres petit? De petit, el record d'agafar la cama de mi germà el Josep,
sí, que se'n anava a l'Emili. O sigui, tu no volies que marxés? No volia que marxés. Uau, no és un record bonic, llavors, és un record trist. És un record trist? Sí, no? Perquè a tu et devia fer patir que el teu germà marxés. Eh? Et devia fer patir que marxés. El germà, el germà gran. Ahà. Que es va morir l'any 82. Ostres, va morir jove, doncs. El 83 va morir. Ahà, era jove. El 83. Jove. Molt bé, escolta'm una cosa, en secret. Recordo això perquè vaig agafar un trauma, com em va morir, vaig agafar un trauma de per què es va morir de low cord. Ostres, així de cop i volta. El van operar i va sortir de l'operació, i de l'operació semblava sortir bé, però va arribar a l'habitació i es va morir. Uau, quin disgust més per inesperat, doncs. Des de llavors, tota la gent que es moren, em recordo el meu germà. Uau, però escolta'm, aquest primer record que t'ha marcat tant i que després va desencadenar o va acabar sent la mort del teu germà, algun record plaent de jugar? Tu recordes algun moment? Plaer de jugar? Sí. Em banyava al carrer amb un cubell de ferro, sí, ple d'aigua. Allò el devíeu tenir al sol perquè no estigués tan freda? El devia tenir al sol perquè és que s'escalfés l'aigua. Uh-huh. I llavors, quan l'aigua estava calenta, jo em banyava dins del cubell aquell. D'acord, o sigui, de la mateixa manera que tens un record dolent, també tens un bo, que és aquest, el de banyar-se al cubell. Sí. Molt bé. I escolta'm, a tu, de que vinguin els nens, què? T'agrada? Que vinguin els nens, t'agrada? Sí, m'agrada molt. Tu et vas animar a fer la granota, amb mi? Sí. I el Xavi? Em va agradar la canalla. I la canalla? Disfruto molt amb la canalla, jo. I creuen o no creuen? Creuen el que els hi diem o no? O costa una miqueta? No, creuen... La canalla són molt bons. Són molt bons, són molt innocents i molt bons. Ahà. O sigui, quan no creuen és perquè hi ha masses estímuls, no és que no vulguin creure. Perquè tenen alguna cosa que no els agrada i no t'ho demostraran per què. Ahà. No t'ho demostraran. De tota manera, tu creus que van estar de gust amb nosaltres? Van estar de gust amb nosaltres? Sí. Creus que sí, oi? Oi que es notava que sí? Es notava que sí, que estaven de gust amb nosaltres. Sí, la canalla estava de gust. La primera vegada que van venir, estaven com més així, estaven com més vergonyosos, però aquest dia, de seguida... No estaven vergonyits, estaven bé la canalla. Aquest dia estaven, sí. Sobre les nenes, cada dia són més simpàtiques, les nenes. És veritat. Sí. És veritat, els nens van una mica més a la seva, oi? Són més simpàtiques, més agradables. Ah, carai, és veritat. Els xicots són molt més revoltosos, es mouen més. Les nenes són més quietes. Sí, oi? En general, sí. Més quietes, més... cau molt bé les coses que fan. Ah. Les nenes són molt més obedientes que els xicots. Bueno, hi ha de tot, no et pensis que n'hi ha que també deixa-les anar, Hi ha nens que sí, que són més obedients i són nens. Escolta'm, doncs, repetirem o què? Sí? Repetim? Sí, repetir, sí. És molt maco, repetim la canalla. Avui ja hem estat preparant unes quantes coses, Ja, més, ja hem estat parlant d'algunes coses que podem preparar per la propera vegada. Vale. Sí? Vai. Doncs fins aquí, Saviesa Popular. Acabem amb alguns usuaris que ja han marxat perquè s'ha fet les 12 aquí xerrant. Això vol dir que avui teníem ganes. I moltíssimes gràcies a tots els usuaris i usuàries, moltes gràcies als nens de la llar d'infants i les nenes, a les seves responsables, i que continuem així, tu. Quan més serem, més riurem. Gràcies. Molt bé. Un adiós col·lectiu. Vinga, vals que som. 1, 2, 3, adéu! Ona Villas, 107 FM.
Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.